L'església de Sant Pere de Ripoll ha acollit un concert inèdit. La Berena Ensemble ha desplegat el seu talent en el marc de la cloenda del projecte Despertant Instruments Adormits. Amb un llarg bagatge, els cinc músics s'han unit gràcies al taller Laberint Catalunya. Han interpretat un programa variat, compost per peces pròpies, inspirades en les tradicions musicals de la Mediterrània i l'Orient Mitjà. També han sonat peces medievals catalanes. Un viatge musical profund per donar a conèixer una música poc freqüent a oïdes de l'espectador, però molt interessant. Nosotros nos dedicamos a esto, queremos abrir este espacio de poder escuchar estas músicas no de una manera ni de orientalismo, ¿sabes? Nosotros abrimos este espacio con la música y después cada uno lo que recibe es, depende un poco de sí mismo. La gente cuando entra en contacto con esta música muchas veces dice que para ellos es como un gran descubrimiento o abre como un espacio tanto interno como externo. Per als cinc músics, l'oportunitat de ser a Ripoll en aquesta cloenda és valuosa. Es como necesario, o sea, si pensamos en qué música estamos acostumbrados, muchas veces nuestra experiencia, no solo de música, pero en la vida general, pero en la música para tenerlo en concreto, es así, ¿no? Entonces, yo creo que, claro, vale la pena abrir y ver lo que hay maravillas. El concert formava part de la cloenda del projecte per a despertar els instruments de la portalada de Ripoll. Un projecte que clou aquest any i que ha permès a més de 50 músics d'actuar a diferents països europeus. La resposta de la població ripollesa a la programació per tancar el cicle ha estat excel·lent. I realment sí, és un moment molt important per nosaltres. És veritat que amb el tema de la pandèmia, de les inscripcions prèvies, tot això dificulta sempre, però realment molt bé. Els tres concerts, aquest serà el tercer, de moment pràcticament ple. I sobretot a nivell quan acaba el concert, doncs a nivell de recepció, de com la gent ho ha viscut, és realment molt positiu. Un colofó que suposa un viatge per tots els punts a què ha viatjat el projecte, Itàlia, Xipre o Occitània, per exemple. El periple dels instruments de la portalada, però, encara li queda una parada més. Serà a Carcassona a finals d'octubre. I després d'això, doncs, sembla que ja comencem a parlar de noves coses que espero que puguem concretar aviat.